comencem la roda de premsa amb Lluís Carrillo, Jordi. Bona tarda. Lluís, bona tarda, bona nit ja. Dues preguntes. La primera és si, vistes les dificultats que us ha posat al Corcón durant el partit, si al final aquest punt el doneu per bo. Bueno, ha sigut un partit molt i molt difícil. Sabíem que veníem un equip que li fica molta intensitat en el joc, molta garra. Hem tingut la mala sort de no fer un penal, que ens hagués ficat les coses molt, molt bé. I sí, bueno, el punt és un punt bo per nosaltres, un punt més per aquests quatre que ens quedaven. Ens queden tres per la salvació matemàtica. I la segona és si creus que els jugadors d'alguna manera poden haver notat la pressió de jugar a casa amb tota l'esperança que hi havia, sabent que el Saragossa s'havia empatat, de fer els 49 punts, de posar-se sisè, si això al final ha pogut generar una pressió suplementària a l'equip. Jo crec que no, i espero que no hagi estat així. Jo crec que el fet és que l'Alcorcón és un equip que dona una intensitat brutal en els partits, lluita en totes les pilotes al límit del reglament, i això ens ha costat molt. No crec que hagi sigut una pressió extra el tema del play-off, perquè som molt conscients que nosaltres estem mirant encara per fer els punts per tindre aquesta salvació matemàtica que estem tantes ganes tenim d'aconseguir. Jo sé que em consta que no valoraràs o no acabaràs de parlar de l'arbitratge, però no sé si amb un equip petit, quan està aquí dalt, potser els factors externs no l'acaben d'ajudar al tram final de temporada. Podria ser, però això és cosa que és més de vosaltres. Nosaltres dels arbitratges no en parlem més. S'ha vist el que hi havia al camp i suposo que haurà fet el millor que ha cregut ell. Lluís, futbolísticament parlant, no sé on creus que ha estat la clau del partit, si el joc ha transcendit com vosaltres havíeu previst durant la setmana, i a partir d'aquí que m'expliqués una miqueta com l'has anat o com l'heu anat evolucionant amb els canvis. Jo crec que ens ha faltat avui fluïdes en el mig del camp, no hem tingut la pilota el que necessitaríem tindre-la i fins i tot el Corcón en un home menys ens ha dominat en algunes parts del partit. No? Llavors jo crec que el mig camp ens ha fet trontollar una miqueta el nostre sistema. Preveiem un partit així, sabíem que seria un partit, com he comentat abans, amb molta lluita, amb molta disputa, però pensàvem tindre una miqueta més la pilota. Hem tingut una mica de nerviosisme, hem jugat massa joc directe, en moltes ocasions teníem que haver tocat més la pilota i fer-nos més amos del joc. Ramon. Lluís, m'agradaria que em valoressis el calendari immediat que us ve ara. Tenerife, Sporting, Betis, tres rivals molt complicats, no? Sí, ho sabíem. Fa temps que estem dient que estem sumant molts de punts i que, no, que hem d'arribar a aquesta xifra de la matemàtica de la salvació perquè ens tenim un calendari dels més complicats, no? Hem d'enfrontar-nos amb els equips de dalt, de Girona, Betis, Valladolid i Sporting, i serà molt complicat. I quan més aviat ho tinguem, millor. Tornarem a competir al màxim, esperem anar a Tenerife aquesta setmana i anar per totes per guanyar el partit. Parles de la intensitat del rival, no sé si potser massa o... Bueno, sabem que l'Alcorcón, una de les seves qualitats és que són molt i molt intensos, ja ho he dit, fins i tot al límit del reglament, no? Però bueno, ja ho sabíem i nosaltres jo crec que la nostra actitud i la nostra intensitat ha sigut molt bona, però ens hem topat amb un equip que té unes característiques semblants a les nostres. Lligat una mica amb el que deia en Joel, em consta que durant la setmana éreu conscients que venia un equip que feia això, que jugava al límit del reglament amb la pilota en joc i sense la pilota en joc, però clar, després ara em comenten els companys, ve Pepe Bordalas aquí a la sala de premsa i diu que el Llagostera és un equip que no juga res i que no entén com està aquí dalt. Com t'ho prens, tenint en compte el que ja sabiu d'aquest equip i que a vegades les estadístiques ho Bueno, hem de mirar la classificació, nosaltres estem amb 47 punts, som un equip nou vingut a la categoria, crec que estem competint amb molt d'orgull, amb molta intensitat, amb moltes ganes, hem fet partits molt i molt bons, discrepo bastant de les seves paraules, no? Jo crec que cadascú s'ha de mirar el seu equip, no? I pot parlar del seu equip i jo parlaré del meu. La veritat és que jo crec que el Llagostera està demostrant competir molt bé a la segona divisió A i estem siguent la sorpresa del campionat. Sí. Lluís, ¿os ha sorprendido en algo el Alcorcón? Bueno, se ha jugado un tribote que ya nos lo hizo en su campo y preveíamos que podía ser una de estas opciones. Ha reestructurado un poco el equipo, ha sacado a Mayor del equipo titular para jugar solo con un punta, para tener más dominio en el medio campo y no, lo ha conseguido, ¿no? Bueno, no nos ha sorprendido, sabíamos que su juego es este, su juego es la intensidad, la dureza, el ir a la disputa de todos los balones y es lo que se ha visto en el partido, ni más ni menos. ¿Alguna pregunta más? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs, com dèiem...